Avui, el fricandó matiner... Avui és pitet de divendres, eh? Avui és pitet de festival, aviso. M'agrada. Jaloteo. De moment, Pau, la guitarra, tot i que l'hauràs de deixar de tocar, perquè tiraré tamazos. Bueno, m'avisa. Tamazos. Bé, ahir a la tarda estava fent el meu repàs habitual als diaris digitals. Això ho faig a la tarda, no? Una acció molt de jubilat. Sí, ja està bé. Allà al sofà, començo a mirar diaris. I vaig veure una notícia que primer em va deixar en un estat màxim d'incredulitat, no m'ho podia creure, però que després em va il·lusionar moltíssim, perquè em va fer viatjar fins a l'estiu del 2002, quan jo tenia 17 anys. Ui. Una bona mata de cabells i xatejava amb la meva cibernòvia de Terrassa. El titular de la notícia és... Atenció... La SketchUp vuelven a los escenarios. Mira, con una gira internacional. Aquí hay tomate. Actuaran a Andorra. No. A Suïssa, Àustria, Noruega i no sé més, si Finlàndia. Sí, família, ho heu sentit bé. La SketchUp de la CRG tornaran a fer concerts i amenacen en... Espera't. I amenacen en publicar noves cançons. Ya sabeu, el ritmo ragatanga, la canción más deseada, Sereje Jadeje, de Jebe tu de Jebe de Sebi Unoa, Mahabi and the Boogie and the Boogie DP. Toma! Sí, olé. Una tornada hipnòtica que em vaig aprendre una vegada i que recordaré fins a la fi dels meus dies. I aquella coreografia de primer de Zumba que consistia en un senzill joc de malucs i en creuar repetidament les mans a l'alçada del malic, no sé si la recordeu. Claro, era la Macarena de los 2000. Exacte. Bé, el cas és que tornen les Ketchup, les germanes Muñoz, filles del Tomate. No és conya, eh? Sí. No és cap acudir. Claro, aquest Tomate. Les Ketchup, filles del Tomate. És el nom artístic del pare de les Ketchup, que per cert va ser un conegut guitarrista cordobès. Era un flamenco, no, el Tomate? Sí, sí, clar. Ah, sí. Però és que és molt fort, amics i amigues. I és que les males notícies mai arriben soles. No. Males notícies? Sí. Sabeu qui torna també? Qui torna? No, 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 no. Us ho prometo, eh? Qui torna? Camela. No! Sí, sí, molt fort, és molt fort, eh? El grup de tecno flamenco està a punt de treure un disc titulat Rebobinando per commemorar els seus 25 anys de carrera i avui mateix, sí? Notícia fresqueta que va sortir de la nevera, s'ha publicat la reedició d'un dels seus hits més sonats amb la col·laboració ni més ni menys que de Juan Magán. Hola! Sí! Això ja està a Spotify, està a tot arreu, a totes les xarxes, i així sona la versió 2019. Escolteu-la, eh? No crideu, que vull que els oients la sentin bé. Versió 2019 del Cuando zarpa el amor. Escolteu. Cuando zarpa el amor, navega ciegas, es quien lleva el timón. Y cuando sube la marea al corazón, sabe que el viento sopla su voz. Radio Teletaxi. Bienvenidos a Radio Teletaxi, estamos con Ernest Codina en cabina. Adelante, por favor. No, res, només volia dir, justo, que vist com està el pati, ara només falta que tornin Sònia i Selena. Clar que sí! Andy Lucas. Oh. Nacha Pop. Nacha Pop, tio. No Nacho Pop. Nacha Polo, Nacha Polo. És un altre. Los Mojinos Escocios. O Ressusciti el Fari. Per dir-li a la meva mare que prepari l'habitació i els pòsters de la Britney Spears que torno a casa. Sí! Oh, bé. Són les 8 i 7 minuts, això és el fricandó matiner. Cuando zarpa el amor. Te marro. Bon dia, eh? Bon dia! Fricandó matiner, a RAC 105, amb Ernest Codina, el que més matina.